El sènior masculí del Club Handbol Cardedeu ja suma 3 punts en la classificació, un molt bon inici de l'equip que torna a competir a la categoria de Lliga Catalana després de 8 anys. Hem començat aquest any amb baixes sensibles com l'anterior capità, l'Eric, o altres jugadors importants. I bé, tenim una mica aquesta incertesa de veure com aniria al principi de temporada, però vam arrencar millor impossible, vam fer un partit dominat de principi a fi, i vam aconseguir els 2 punts en una pista molt complicada, o sigui que molt contents. Els de Cardedeu han superat les 2 primeres jornades amb una victòria de 22-29 al camp del Cambrils i un empat contra el Gavà a 39 gols. El punt fort del conjunt és la defensa, un joc ofensiu que s'estructura en 6-0 i que dona peu a pujar els contraatacs a partir de la victòria en la defensa. Això no vol dir que tenim uns altres sistemes treballats, tant en atac com en defensa, però sí que és cert que la defensa forta nostra és el 6-0, no? Però bueno, és un 6-0 una mica enganyós, perquè és molt ofensiu, molt dinàmic, i a vegades el 6-0 s'acaba convertint en una altra mena de defensa obertes. El sènior masculí és un equip jove amb una mitjana d'alçada inferior a la resta d'equips de la categoria. Des del principi de la temporada, el conjunt lluita per aconseguir i mantenir un bon lloc a la taula. Un repte que lidera Jordi Esbrí agafant el relleu de l'antic capità Eric. Necessitàvem un relleu després de l'Eric, que ja d'entrada és una baixa impossible de suplir. I bueno, doncs, no ho sé, emmirallant-me amb ell, suposo, a intentar fer-ho el millor que pugui amb aquesta responsabilitat. En els darrers 2 anys, els de Cardedeu han aconseguit 2 ascens de categoria, de segona catalana passant per primera catalana fins a Lliga.